Un dia, l'Elfi estava ensenyant a ballar a totes les ballarines. Tenien una funció i ho havien de fer molt bé. I l'Elfi deia: Ho esteu fent molt malament! tornem a començar, va, vinga, a veure aquestes ballarines. M'enfilaré Espera, aquí. a veure com ho feu. Que es lien! Quin desastre! Ja veuràs tu, que l'Elfi estava molt enfadat. Què fas, Elfi, aquí dalt? Ai, ha caigut! M'he clavat 300 punxes! Au! Mare meva! Quin mal, quin mal. A veure com crides. Au! S'ha de trucar a l'hospital. Ràpid, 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 ràpid. Hola, sí? Vull un metge, ràpid, ràpid! A veure... Nino, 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 nino. Nino. Hola, sóc el Patapanda. Qui hi ha que estigui molt malalt? A veure, deixa'm baixar. Jo sóc el company de l'Spiderman. Em dic Elfi i m'he clavat 300 punxes. Ets una mica exagerat, em sembla a mi, Però vinga, va, anem a curar. A veure, deixa'm mirar-te. Ui, que em cau les ulleres. M'han caigut les ulleres i sense les ulleres jo no et veig. Ai, mare de Déu, quin desastre. Mira, et ficaré 2 tirites. Una tirita aquí, una tirita aquí. I em sembla que ja estàs, Sí! Sí? Ja vull veure la funció, a veure com ho feu ara, va, vinga, a veure com ho feu ara. A veure, adeu, adeu, infermer, adeu. 1, 2, 3, ja! vinga! Que bé que ballen! Esteu fent molt bé. Em sembla que sortirà molt bé la funció. Adeu, adeu, adeu.